ho recol·loquem aquí, com podem. Doncs bé, avui estem amb la Laura Rodríguez en aquest nou Ciclisme a casa, aquestes xerrades en directe que fem en aquest temps, doncs, diguem, sense competició, no? Obligat per les circumstàncies, però que a poc anem ja veient les opcions de retorn, no? Doncs ara, com sempre, per repassem una mica la trajectòria de la Laura abans de començar a parlar amb ella i qualsevol tema i pregunta que pugui anar sorgint, doncs la podeu deixar a comentaris. La Laura badalonina, de l'any 99, és l'actual subcampiona d'Espanya de puntuació en pista absoluta, amb el títol sub-23, i era també l'actual catalana absoluta de fons. Ha estat combinant BTT, carretera, pista i diferents disciplines en tota la seva trajectòria. Ja cadet júnior tenia aconseguit títols en la majoria de disciplines a nivell català i també va estar interna al Centre de Tecnificació de Ripoll de la Federació, que també ho parlem, i bé, cada cop se n'han centrat més amb la pista. El 2018 ja aconseguia podis al Campionat d'Espanya sub-23 i en els últims anys ha passat pel Terrassa, pel KTM.cat i aquest últim any 2020 amb el Genesis, on ja diguem que estava com més centrat en la pista, no? Però bé, per començar això, com van ser els teus inicis a la bicicleta, Laura? Doncs sí, bueno, hola a tothom, moltes gràcies. I bueno, jo vaig començar com tothom, no? El meu pare sortia en bici perquè era un aficionat i vaig començar a sortir amb ell i un dia em va dir si volia competir i des d'aquell dia doncs, competeixo. Vaig començar amb la BTT i bueno, des de molt petita em va agradar i a poc et vas enganxant i vas provant altres modalitats i al final doncs aquí estem. Pràcticament en edat d'escoles, no? Podríem dir? Sí, crec que era Benjamí quan vaig començar els primers anys, però potser feia 3 carreres a l'any o alguna cosa així. Fins a l'edat d'això de cadet, júnior, vas, diguem, compaginar a un nivell bastant alt, tant BTT com carretera com pista. No sé una mica què en destacaries d'aquella època, també molts campionats escolars, imagino. Com van ser l'experiència d'aquells anys i com és combinar tantes disciplines? Doncs mira, escolars d'infantil no en vaig fer cap, perquè només jo feia BTT i quan vaig arribar a cadet va ser quan vaig començar a fer carretera i pista. D'infantil potser vaig fer 1 o 2 cursos de carretera i bueno, la veritat que recordo molt bé, una època molt bonica perquè a mi m'agradava anar amb bici i compaginar 3 modalitats. Sí que estava sempre competint, però a mi m'agradava, llavors m'ho passava bé. I vaig començar a fer pista i carretera més o menys a la mateixa època perquè vaig anar un dia al velòdrom i vaig veure que hi havia 2 persones que coneixia, 2 amics entrenant i em vaig animar a entrenar a la pista. Llavors em va agradar, estava la Marta Vilallossana de tècnica i també ja em va enganxar una mica a la carretera, em va animar a anar i al final em vaig enredar en 3 modalitats sense adonar-me'n. El curs 2015-2016 vas estar al Centre de Tecnificació de Ripoll, de la Federació. Què va suposar per tu i com recordes aquell any? Doncs van ser 2 anys en part difícils perquè estar fora de casa i no és només... estàvem de dilluns a divendres allà al centre visquent i dissabte i diumenge molts de cops marxàvem fora a entrenar, a competir, perdó. Llavors, doncs clar, la relació amb els amics i això d'aquí de Badalona va ser difícil perquè es va perdre una mica, però per una altra banda ho recordo com una època molt bona perquè amb la gent de la residència, amb els companys de residència, érem com una petita família i a més viure amb gent que fa el mateix que tu, entrenar junts, estudiar junts, ens ajuda també als moments de baixón o que et costa més psicològicament animar-nos. I crec que si ara els cadets que pugen i juvenils tenen l'oportunitat d'anar a un centre, que no les aprofitin. Una mica quina era les rutines del centre per si algú ens està escoltant i no s'imagina ben bé com s'hi treballa? Doncs bé, ens acabàvem a les 8:30, començaven les classes, fins les 3, era un institut normal, i després, quan acabàvem de les classes, ràpidament anaven a dinar i a entrenar. A les 4 o així, 3:30, depèn de l'època de l'any, estaven entrenant. Llavors entrenaven, depèn del dia, fins que es fos de nit, a l'hivern sobretot, entre 3 hores al dia més llarg i el més o algun dia de gimnàs, o sortir a rodar només, i després era estudiar.
Sí que és veritat que, per exemple, a la televisió i aquestes coses no l'utilitzàvem perquè com érem una família estaven o estudiant o entre nosaltres parlant i passant el temps. Mm. En el teu cas, en aquella època estaves més centrada en el BTT o com estava orientat allà als entrenaments? Bueno, també potser Ripoll va ajudar una mica que em centrés en la carretera, no? Crec que va ser quan més em vaig dedicar a la carretera, Vale. a juvenil, perquè la majoria que érem d'allà érem de carretera, potser n'hi havia un o dos de muntanya, Mm. i potser també el fet d'estar a Terrassa i tenir un equip també va ajudar. També és veritat que portava molts anys fent BTT i estava una mica cansada com... Les curses de BTT, la diferència de la carretera és que tu vas a córrer BTT i sempre queda tothom en la mateixa posició. O sigui, com és només la teva força contra les altres, doncs és sempre igual. I érem sempre les mateixes. En canvi, en carretera, això de fer equip i fer amigues amb l'equip, estar junts, doncs és molt bonic i em va agradar molt de la carretera aquesta part. I això, el que dèiem, que els últims anys cada cop has fet més pista, evidentment han acompanyat els resultats, no? Però no sé si ara cada cop més ja ho veies com una prioritat i com ha anat aquesta evolució a la pista. Doncs sí, ara cada cop faig més pista. És veritat que la pista m'agrada moltíssim, m'agrada més que la carretera. I també ho penso perquè és més curt. I amb la universitat doncs, no tinc tant temps com preparar la carretera i llavors em dedico més a la pista. Si pogués, per mi ho faria tot. Però com no puc, em dedico a la pista, que m'agrada més, i és menys curt l'entrenament. O sigui, més curt. Sí. I ja, si no m'equivoco, el 2017 ja vas fer algunes proves internacionals. Una mica com vas anar descobrint la disciplina i vas anar ampliant les proves. Sí, doncs, l'any de juvenil de segon, que sobretot en pista vam tenir bons resultats, amb el Terrassa van intentar sortir a fer alguna cursa fora per veure quin nivell hi havia i preparar-nos doncs, per si tenir l'oportunitat d'anar a córrer fora en algun moment. I la veritat que em va agradar molt. També és veritat que el nivell que tenen allà no té res a veure amb el que tenim aquí. I bueno, va ser una experiència molt bonica i llavors sí que la vam intentar repetir alguns cops. Però bueno, sortir a córrer fora és un altre món. Primer perquè veus allà que estan totes les seleccions i la selecció espanyola no està. I totes les espanyoles van amb els seus equips. I després perquè et fiques a la cursa i només fas que ficar-te a roda a les bones i no aixecar el cap, perquè si aixeques el cap et quedes amb el ritme que porten. Sí. Tu has compartit una generació, una mica any amunt, any avall, amb una generació de fèmines que heu acabat tenint molt bon nivell, no? La generació, per exemple, que veu ser campiones d'Espanya de persecució juvenil, si no m'equivoco, com la Maria Batllés, amb l'Ariana Gilabert i amb l'Alexandra Moreno. També has compartit anys amb la Mireia Trias, moltes d'elles ja estan en equips UCI de carretera. Una mica no sé com valores la vostra trajectòria, si sents això de que era una generació especialment bona, diguem. Pues sí que és veritat que molt contenta perquè he tingut l'oportunitat de tractar amb totes elles i són noies molt bones tant personalment com en ciclisme. En concret, l'any aquell de la pista el tinc molt bon record perquè no només va ser la persecució, sinó que van ser totes les proves amb les que les catalanes doncs, vam estar davant i ens vam ajudar entre nosaltres. I bueno, molt bones companyes. L'Ariana Gilabert té un caràcter corrent, que és el que li fa estar allà davant, perquè sempre ataca i ho dona tot. La Maria Banyes cada cop està millorant més i jo crec que d'aquí uns anys serà una noia que ens sentirem parlar molt. I bueno, l'Alexandra per mi és més que una amiga, és com una germana, perquè a més va estar amb mi en Ripoll i també és molt bona ciclista i sap molt bé córrer i ajudar els companys i guanyar quan li toca. I bueno, la Mireia per mi és com un ídol perquè això que està fent de compaginar la carrera de medicina i de competir a aquest nivell em sembla espectacular. Ojalà ho pogués fer jo com ella. I tant. I justament anàvem a comentar això, que tu estàs estudiant fisioteràpia, abans ho has comentat, no, el tema d'acompanyar els estudis. Primer, què et suposa per tu compaginar els estudis amb la competició? Entenc que és habitual, però també és una part de dificultat afegida, no? Sí, bueno, moltes noies ho fem i nois, és habitual, però bueno, cadascú fa la seva... Hi ha gent que li costa més, gent que li costa menys, hi ha gent que decideix partir-se la carrera i anar-la fent més a poc. En el meu cas he preferit fer-la
tal qual, cada any a les notes que toquen. I bueno, és difícil perquè hi ha èpoques que potser, en el meu cas, no tenim molts exàmens ni res, llavors puc entrenar perfectament, però després tinc 2 setmanes d'exàmens i puc entrenar molt poc i això fa que potser la temporada l'entrenament no pugui ser tan seguit i sigui una mica d'èpoques d'altibajos. Exacte. Però clar, el cas de la fisioteràpia també és diguem que és un camp que té la seva relació amb el ciclisme, no? I de fet Sí, és un camp. que l'any passat ja vas poder tenir una primera experiència, diguem, treballant al voltant del món del ciclisme, no? Sí, la veritat que és un camp que s'apropa molt a la bici, en alguns casos, i sí, vaig poder estar amb un equip professional al Virtu, a la Macumba Envira, que es fa aquí a Espanya, perquè vaig tenir la sort que coneixia a un mecànic de l'equip i va ser una experiència molt bonica i m'agradaria repetir-la. I com va ser veure una cursa UCI internacional des de dintre? Doncs, bueno, realment no molt diferent que les nostres curses. Al final, evidentment, és una cursa a més nivell, però les corredores tenen els mateixos... Com dir-ho? Tenen el mateix, diguem, ambient que hi ha una cursa que no té el nivell. Sí, sí. Al final tots són... És el mateix. La bicicleta, 2 cames, no? Sí, exacte. L'únic que, clar, també el fet d'haver competit, suposo que entenc la visió de les corredores, aquests nervis de carrera, algunes supersticions que tenen de si he de menjar això abans, això després, que jo vull aigua, que jo vull sals, i això ho em podia entendre. I també que a la meva Envira hi havia corrent noies que en categories inferiors han estat corrent amb mi. I això també és bonic de veure. I tant, molt bé. I aquest 2020, el que dèiem, començaves fins que es va, diguem, haver d'aturar la competició, no vas estar ja fent les primeres curses amb l'equip Genesis. Una mica com encaraves l'any? No sé si era com la prova que estaves més centrada que mai en la pista o... Sí, és la prova que estava més centrada en la pista, també perquè estic a la universitat i és això el que t'he dit, el temps que tinc. A més, el Genesis m'ha tractat molt bé. Abans d'estar a l'equip ja anava a entrenar a la pista quan estaven ells i sense cap problema em deixaven entrenar. Aquest any hem muntat un grup, som 3 noies aquí a Catalunya, més l'Helena Casas, que està a a Madrid, que de noies som un grup molt maco, ens portem molt bé. També tenim 2 noies que són paralímpiques, que llavors formem un grup una mica diferent entre totes, velocistes, fondistes, i és molt bonic. I també ens han donat moltes ajudes de cara a la pista. És veritat que si em centrava més en la pista, intentava, perquè la pista acabava, en teoria acabava en Setmana Santa, el Campionat d'Espanya, i la meva idea era centrar-me fins aquí a la pista i un cop acabat això, pensar i fer carretera tot el que pogués. Vale, ara, evidentment es va suspendre el Campionat d'Espanya, que era el que deies, no? Cap a mitjans d'abril, pot ser? Sí, a Setmana Santa. I, clar, una mica és molt difícil fer plans, no entenc, davant de la incertesa. Sí, és una mica difícil perquè no sabem res. Jo, per exemple, el confinament m'ho he pres més com un descans perquè quan va començar gairebé estava fins a arribar al punt màxim per al Campionat d'Espanya, llavors vaig decidir com descansar, evidentment fent bici i fent esport perquè si no tot el dia aquí tancat a casa el cap no funciona. I ara que ens deixen començar a sortir, intentar preparar una base per quan sapiguem més informació sobre les curses, estar llestos per poder competir. Abans parlaves d'això, del grup que hi ha a l'equip Genesis. Clar, entenc que també és important tenir un referent com el de, per exemple, el de l'Helena Casas, no? Que és l'última olímpica catalana, que va ser als Jocs de Rio com a velocista, i bé, que és un exemple de llarga trajectòria en la pista, no? Sí, una de les poques valentes que s'ha atrevit a dedicar-se a la pista i més a velocitat. Jo crec que és encara més difícil perquè al fons et deixa compaginar tot, però fer velocitat són molt poques noies i jo crec que una cosa important perquè hi hagi bon nivell és que hi hagi moltes noies. I aquí a Espanya això no passa, són molt poques i això dona un punt més de mèrit, no? Haver sigut tu sola i potser una altra que heu estat lluitant i com heu pogut arribar tan a dalt. I sí, a part l'Helena, a part també de bona ciclista, també és molt bona persona i sempre a les curses, si no està competint perquè d'alguna Copa del Món o alguna cosa i ve com a tècnica, alguna Copa Espanya que ha vingut i també és una ajuda molt bona.
Mm. És un tema que també anàvem a tractar més endavant, que era això, el tema de la pista a Espanya, no? Des de la Federació al setembre s'organitza aquest trofeu Miquel Poblet, on vas poder estar l'any passat, però que és l'única cursa UCI d'Espanya. I no sé com veus el panorama, una mica el que deies, no? Que potser en molts casos es veu que falta participació i... Sí, exacte, falta participació, sobretot perquè, per exemple, a les Copes d'Espanya molts de cops no venen totes les noies que estan competint a nivell espanyol en pista. I això és una pena, perquè crec que no tenim... O sigui, si vinguessin totes, podríem fer una cursa amb cara i ulls. I a vegades aquestes noies no venen a córrer per X temes, que si tenen competicions fora i tal, i llavors hi ha curses que realment falta gent i són molt poques. I a part també penso que la importància que se li dona a la pista aquí a Espanya no és com a altres països. Mm. I sí, bueno, que la Federació Catalana sigui l'única que organitza una carrera UCI, doncs no ho veig bé, perquè s'haurien d'organitzar-ne més, però també per part de la catalana ho veig amb molt bons ulls perquè és una oportunitat pels corredors d'aquí de medir-se a nivell internacional. I a més crec que ells fan un esforç molt important per tenir una cursa UCI de pista. És una llàstima que no tinguem un velòdrom cobert i podem fer encara millors competicions. Sí, i tant. I una mica això en la pista, quines són les proves que més gaudeixes, diguem? Fas més fons, diguem, però... Sí. Quines són la meva prova preferida? Sí, la meva prova preferida és la puntuació, que és una cursa en línia, que és 100 voltes en total, i cada 10 voltes hi ha un sprint on només puntuen les 4 primeres, 5, 3, 2 i un punt, i per mi és la cursa que més m'agrada perquè al ser més llarga també tens més temps de pensar i de preparar una tàctica. Exacte. I també m'agrada molt l'eliminació, encara que, bueno, com tot amb l'eliminació hem de millorar, perquè sempre hi ha errors, és una prova molt fàcil de fer-ho malament si no estàs concentrat. Sí. I aquesta prova consisteix en cada 2 voltes, l'última persona del pilot és eliminada i a poc fins que en queden només 2. I també és una prova que m'agrada molt perquè és molt de nervis i has d'estar molt atent perquè no t'eliminin. Sí. En puntuació va ser a la prova en la que el darrer campionat d'Espanya vas quedar subcampiona absoluta, de fet, en també el títol sub-23. No sé si una mica per la trajectòria que portaves ja t'ho esperaves o com va anar aquell dia. Doncs va ser subcampiona absoluta i primera sub-23. Exacte, sí. Doncs no m'ho esperava. Bueno, vaig sortir perquè jo sempre acostumo a córrer amb molta sang calenta, des del principi de la cursa estar davant i sé que això és un error perquè s'ha d'estar tranquil i saber trobar el moment. I la meva idea era fer-ho bé a l'escratx perquè és la prova que se'm dona millor, diguem, sobretot perquè és només a l'esprint. I vaig sortir a la puntuació a jugar-me-la a esperar que la que sabia que guanyaria atacaria. I quan va atacar, doncs, vaig saber estar ja en el bon moment i van marxar 3 noies. I el cert és que jo era la més fluixa de les 3. L'únic que, bueno, vaig tenir això el cap fred de doblar i un cop doblar saber esperar-me i sprintar només quan sabia que faria punts. I al final vaig aconseguir fer segona, quedar davant, diguem, d'una altra noia sub-23 que anava amb mi l'escapada. Però la veritat és que va estar molt just la classificació perquè estava la primera i després hi havia 3 noies, 2 que van doblar i una altra que només sprintant ja va fer molts punts i va estar molt, molt just. Molt bé. I això, quines coses s'han d'adaptar de la preparació una mica pensant ja de cara a les proves de pista? Doncs mira, igual que a la carretera has de fer fons, perquè encara que les proves siguin curtes, si parlem de l'Òmnium, realment estàs tot el dia corrent, perquè són 4 proves, i comença igual que amb carretera, fent un fons, i després fent sèries més que s'assemblin a la cursa. Sí que és veritat que per anar bé a la pista has d'entrenar en pista, saber-te moure en grup, i també, saber-te moure en grup i agafar el ritme de carrera, que és més alt que el de carretera. Sí que és veritat que és més curt tot. I sobretot, a mi el que m'ajuda molt, per exemple, per agafar bé el punt de forma és fer transmoto a la pista. Vale. I també, sobretot, recalcar el gimnàs.
que molta gent, bueno, ara ja, antigament, per tots ara ja no, fins i tot la gent que fa carretera no fa gimnàs o en fa molt poc i cada cop estan adonant que fer gimnàs ajuda a agafar aquest punt de força. Que sí, també molt important per les proves de pista, no? Aquest últim any estàs dintre del programa futur de la Federació Catalana, bueno, que és així un pla ampli, així com d'ajudes als corredors joves. Què suposa per tu aquesta ajuda? Doncs és una molt bona ajuda perquè crec que fins ara no teníem res econòmica, per dir-ho així. Sí que és veritat que per la meva part estic molt contenta amb el tracte de la Federació Catalana perquè sempre m'han ajudat en tot, des de categories inferiors. I doncs aquesta ajuda econòmica és molt important perquè, per exemple, sobretot a la pista, que potser no hi ha tants equips tan grans que et portin a córrer fora, doncs la podem utilitzar per anar a córrer fora i veure realment el que és, no? El nivell que tenim. És una llàstima que justament en aquest any és quan hagi pogut entrar a aquest programa futur perquè no hi ha hagut competicions, però espero que quan tot això es calmi puguem utilitzar-ho. I molt agraïda a la Federació Catalana, la veritat. Sí, i això, com et planteges ara aquest retorn als entrenaments, no? Que és la gran novetat d'aquesta última setmana de poder sortir fora? Doncs sí, bueno, esperant que ens donin alguna llibertat més, perquè ja que han donat molt poques al govern, sobretot pel ciclisme, no? Anar a córrer, pots anar a córrer i per tot el municipi no tens problemes. En canvi, estar en bicis i sortir al municipi és difícil. Per sort, a Badalona hi ha molta població i molts semàfors, llavors sortir en carretera és difícil, però tenim una muntanya molt bona, que podem estar perfectament 4 hores donant voltes sense repetir corriols. Sí que és veritat que, per exemple, alguns pobles tindran més facilitats perquè són menys habitants i poden sortir durant tot el dia, o simplement perquè, com no hi ha tants habitants com a la població, tenen carreteres que no hi ha edificis ni semàfors. Però, bueno, a poc esperant, perquè la situació sanitària és la que és. Crec, i com a afició sé que ha estat molt malament i que això ho hem de tenir en compte i és el més important. I, bueno, doncs això, començant a poc a fer com es pot una mica de tirades llargues, sortint a fer bici el que es pot i completant amb el rodillo i preparant una base per quan ens diguin que comencen carreres estar preparats. Ara ja anirem acabant per qualsevol pregunta que pugui sorgir que aprofitin per fer-les ara als comentaris. I bé, una mica, com t'imagines fent una mica un exercici de plantejament a mig termini, cap on imagines que pot tirar la teva carrera? Ara tens 21 anys, diguem? 21, 22? Bé, 20. Faré 21 que tens. Perfecte. I bé, una mica, com veus aquests plans de futur? Bé, doncs, ara mateix el que més em preocupa és acabar la carrera i la universitat i fins que pugui compaginar-ho amb la bici, fer el màxim que pugui. Si puc competir en carretera i fer-ho bé, competiré, si no em dedicaré només a la pista i quan acabi la carrera doncs ja veurem aquests anys que segurament tindré més temps per entrenar i dedicar-me al que m'agrada. Ara diria que és des del 2012, no? que es van igualar totes les proves olímpiques entre homes i dones, diria? Sí, mira, justament d'aquesta prova se m'ha oblidat parlar, de la Madison, que bueno, és una prova molt bonica, que per qui no l'hagi vist algun cop recomano que la vegi, perquè és una prova molt espectacular per parelles, amb la que les dues parelles de la pista, que és pinyó fixe, no tenen frens, ens agafem de la mà i ens emputxem. És una prova que tinc molt bon record, sobretot amb l'Alexandra Moreno, que estarà al Sopela, que va ser campiones d'Espanya el 2017, si em sembla. Vam ser les primeres campiones d'Espanya de Madison, perquè va ser el primer any que es va fer Madison, i tinc un molt bon record i és una prova que m'encanta i sempre m'agrada fer. Molt bé. Doncs res, agraïm a l'estona que hem pogut estar amb tu, Laura, que està molt agradable. Esperem que hagi servit una mica per haver repassat tant la teva trajectòria com saber més de l'activitat ara del ciclisme en pista. I res, no sé si hi ha res més que vulguis afegir abans d'acomiadar-nos. No, en principi no. Perfecte, doncs moltes gràcies a tu, moltes gràcies a tota la gent que ens ha acompanyat aquesta estona
I res, quedarà la conversa aquí gravada a les històries per qui la vulgui recuperar en les pròximes 24 hores. I esperem que ens puguem veure més dies en xerrades d'aquest ciclisme a casa fins que no es pugui retornar a la competició. Doncs res, moltes gràcies, Laura, Ok. i A vosaltres, molta moltes sort. gràcies. Igualment, i moltes gràcies a vosaltres per aquests moments i per l'ajuda de la federació. Perfecte. Doncs que vagi bé, una abraçada. Adéu, una abraçada.